PROIDE és l'ONG de la SAI a Catalunya que treballa pel dret a l'educació al món, per poder garantir i millorar les oportunitats educatives a infants i joves d'Àfrica, Amèrica Llatina i Orient Mitjà. Estàs tan lluny de mi com el meu poble del seu país, com la bohèmia de París, com el meu dol del teu llençol. Estic tan lluny de tu com l'amor és lluny de Roma, com Nova York de la foscor, com el meu front del teu petó. Recorreré el món sencer per intentar sentir-te a prop, i quan no em quedi més alè seguiré però més a poc a poc. Recorreré el món sencer per intentar sentir-te a prop, i quan no em quedi més alè seguiré però més a poc. Estàs tan lluny de mi com el Bayern del Sant Paulí, com Brussel·les del Pakistan, com el turista de l'immigrant, com el vassall del noble, com el polític del seu poble, com el refugiat de Malta, com els meus llavis de la teva galta. Ploro i enyoro tot allò que mai ha passat, però que sempre he imaginat. Ploro i enyoro ser més a prop del teu costat, però la distància em té atrapat. Recorreré el món sencer per intentar sentir-te a prop, i quan no em quedi més alè seguiré però més a poc. Recorreré el món sencer per intentar sentir-te a prop, i quan no em quedi més alè seguiré però més a poc. Tot allò que mai ha passat, però que sempre he imaginat. Ploro i enyoro ser més a prop del teu costat, però la distància em té atrapat. Recorreré el món sencer per intentar sentir-te a prop, i quan no em quedi més... A Catalunya promovem una educació crítica i transformadora per formar a nens i joves en la justícia, la solidaritat i la pau. Volem construir una ciutadania que pensi globalment però actuï localment. Quan no em quedi més alè seguiré però més a poc. Recorreré el món sencer. Quan no em quedi més alè seguiré però més a poc.